És una realitat com una casa de pagès, allò que mai plou a gust a tothom. Mentre l'hostaleria està encantada, els boscos, l'agricultura, estan de pega. Hola, què tal? Calen molts litres per metre quadrat per revertir la situació de sequera. Els embassaments continuen perdent aigua. Els boscos estan estressats. És època de sembra, no hi ha aigua al secà. Però, en canvi, aquesta tarda ha vingut de gust estar en una terrasseta d'un bar, d'un restaurant, prenent alguna cosa fresqueta. Per tant, temps de contrastos sempre enmig d'aquesta situació de sequera i de temperatures molt i molt suaus. Avui, una altra vegada, hem passat dels 30 graus a les comarques de Ponent. Són molts dies ja de 30 o més, ahir eren rècord, i som al mes d'octubre, no som al mes d'agost. Per tant, una situació una mica anòmala del tot. De fet, o una mica no, del tot anòmala. En vista aquesta propera nit i demà al matí, el que sí que tindrem serà més humitat, encara un ambient més enrarit, més carregat, més brut, i, per tant, amb pitjor visibilitat. Per una banda, aquests núvols es formaran a tota la costa, des del Cap de Creus fins a les Terres de l'Ebre, costa i paralitoral, arribant, per tant, fins al Camp de Tarragona, Penedès, Vallès, tota la banda de Girona, i fins i tot una mica més a l'interior, bàsicament a la Catalunya central i també a les valls del Pirineu, alguna boira. Demà al matí hi haurà mala visibilitat. Compte si aneu al volant, perquè demà, per exemple, al Pla de Bages, a la Conca d'Òdena, a Osona, a les valls del Ripollès i de la Garrotxa, la vall del Segre, sud del Segrià, aquesta boira serà present. En algun cas, una mica densa i tot. En canvi, quan més amunt estiguem, més en altitud, un cel que estarà més destapat. Pel que fa a la temperatura, doncs no ha de variar, això vol dir que serà suau. No ens haurem d'abrigar gaire, la veritat. Fins i tot algunes ciutats com Barcelona o Tarragona no baixaran dels 20 graus durant la nit i el vent serà molt feble, amb terral, que es diu. En vista demà a la tarda, aquest vent continuarà sent feble, anirà girant cap a Xaloc, també a la Marinada Alta, al sud de Lleida, es deixarà sentir, i demà a la tarda els núvols baixos, encara estones, no pas un cel cobert del tot, el tindrem a la costa, prelitoral i fins i tot arribant fins a les comarques de Girona, però sense pluja. També demà a la tarda, alguns núvols a l'Alt Pirineu tampoc deixaran pluja. I la temperatura baixa un palet, però encara mireu, de 25 a 30 graus de màxima, per tant, per sobre del que és habitual. I continuarà fent calor per les dates el dimecres i el dijous. Fins i tot, mireu dijous, encara més. I tot plegat amb quatre núvols matinals o alguna boira a la Catalunya central.